Bona nit a totes i a tots. Fa ja més d'un any que el quiosc del Parc Jaume I està tancat. Un any sense aquest servei i passarà tot l'estiu sense poder-se'n fer ús. En quina situació es troba aquest espai a hores d'ara? I quina és la raó per la qual més d'un any després continua sense obrir-se? Gràcies. Avant, Toni. Edgar, bona nit a tots i totes. A veure, sobre la situació del Parc Jaume I, si no recorde mal, te parlo de memòria, en el mes de... saps que es va treure la licitació va quedar deserta, és a dir, no es va presentar ningú interessat, pese a les millores que jo crec que van fer substancials en el que és el quiosc, perquè vam ampliar les dimensions i vam millorar la qualitat del servei que es podia prestar. No obstant, es va quedar deserta. En el mes de gener tornem a prendre el treball per a veure què és el que tenim que millorar i el que te puc dir, avui estem a dijous, del dimarts, és que ja està redactat el pliego de tècniques, estava acabant de redactar el funcionari el pliego d'administratives i per tant espere, i així és el compromís que tinc en el departament, de que en este mes de juliol, en el que queda de mes de juliol, isca o pugui eixir la licitació, perquè la veritat és que coincidís en tu, el Parc Jaume I mereix tindre el quiosc obert i el servici que es donava abans o paregut en pleus. Per tant, espere que en este mes de juliol isca ja definitivament el pliego i la licitació. Gràcies, Toni.